dans les années 80. Tot i que el tectònic va néixer fa 8 anys, és en els últims mesos que ha viscut un boom més espectacular. A més de dispersar-se per ciutats de tot França, l'expansió ja ha portat el moviment a països com Bèlgica, Holanda i Espanya, on ja es fan concentracions tectònic en ciutats com Madrid, València o Barcelona. Le mot tectonique signifiait pour nous justement cette... Per nosaltres, la paraula tectònic significa precisament aquesta trobada de cultures i de diferents estils musicals. Découvrir aux Parisiens... Hem volgut que els parisencs, que només coneixien el house, sabessin que a Bèlgica tenien el jam, que a Espanya i a Itàlia podrien descobrir l'electro, que tenien el trance que venia de Suïssa. Hem volgut recrear tot això. El tectònic és l'epicentre de tot d'estils musicals diferents. Fa poc vaig ser precisament a Madrid per donar a conèixer el moviment i fer-lo evolucionar. Que la gent conegui aquesta cultura. Sempre busquem l'evolució, els nous passos també de ball, de la moda, de l'estil, de la perruqueria. És important. La voluntat d'experimentar amb altres estils és el que va portar en Trixie i els seus companys a participar en aquest videoclip de la seva compatriota Yel. És el remix de Cos de Garçon, en què tota l'estona es balla tectònic. Le côté vestimentaire, pop... Aquesta part de la moda més colorista i més pop que tant ens interessava és el que ens va portar a treballar amb artistes pop. A treballar avec des artistes pop com Yel, amb la Cos de Garçon. És una noia desinhibida, ens encanta, perquè precisament no tindrà problemes a portar vermell amb groc i amb verd. Hem estat assimilats a aquest moviment. No passa res, perquè jo mateixa sóc molt fan del tectònic. Tot i així no es pot dir que jo sigui un artista tectònic, perquè ja hi ha un estil de música molt concret associat al moviment. D'altra banda, hi ha gent que ens descobreix a través del tectònic, i això és increïble. C'est assez incroyable. Ils sont pas du tout fermés, tu vois, no són gens tancats. Sempre estan oberts a aprendre altres coses i a barrejar els moviments. En Trixie té moltes ganes de promoure el tectònic, però també d'obrir-lo i donar-li colors diferents, d'afegir-li nous passos de ball. Penso que farà coses importants perquè té un do per això. Petit curs de tectònic, primer 8, amb mi, primer temps. I un, fixeu-vos que m'inclino, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok? 5, 6, 7, 8. D'acord? Amb mi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. L'èxit i expansió del fenomen tectònic és incontestable. Alguns experts asseguren que ho té tot per perdurar com una cultura de fons. Altres creuen que només serà una moda passatgera. Com pots dir-li a un nen de 3 o 4 anys que balla tectònic? Ei, afanya't a ballar, perquè d'aquí a 6 mesos el tectònic s'haurà acabat, només és una moda. El nen et mirarà i et dirà: ei, estàs boig, quan tingui 17 anys és quan aniré a la discoteca i demostraré el que sé fer. Ara m'entreno, però quan en tingui 17 seré el rei de la pista.